El llibre dels finals, de Joan Budun. Traducció de l'occità al català per Joan Lluís Lluís, publicat a Club Editor. Segona part, El capellà de Cotofull. Primer capítol, El club. Si sabéssim què fer, sempre, però hem de fer quelcom. Un dia, 2 rates van caure dins un bidó de llet, al fons de tot. A força de pernejar van aconseguir surar. Provaven d'escalar el bidó, però l'alumini era massa llis. No podien clavar-hi les urpes. Quant de temps van negar tot donant voltes? La primera rata digué: «Germana, estem acabades. Començo a cansar-me. A resistir només ens farà patir més. Millor morir una vegada. Adeu, germana». Deixa de pernejar. S'enfonsa com una pedra i es nega. L'altra rata, n'era que n'era res. Mentre pugui bellugar-me pensava, no em dono per perduda. Tant com em queda aleno. Passaren les hores. Moltes hores. I així al matí, de tant remenar la llet, la rata va trobar-se al damunt d'una bola de mantega. Un conte de criada que no canvia res a res. Que n'estava segura la criada que la rata s'havia salvat. Al matí, l'amo va descobrir la rata, molt segurament la va oferir al gat. El barquer, sense rems ni barra dins la barca que feia aigua, encara serrava entre els dents una tija de canya verda. Per què? La barca es va capgirar. El barquer va obrir la boca abans d'enfonsar-se i abandonar la canya al corrent. A la punta d'una illa es va aturar la canya verda. Allà brotar. Un gir del destí. Un desert on en prou feines vivia uns quants milers de camellers que es dedicaven a guardar unes pobres bèsties. Un profeta s'aixecà al llançar la conquesta del món i així l'àrab, una pobra llengua rústega de pastors s'escampà des de la Meca i anà fins a Xina i a Gibraltar. No va saber, però, per l'expansió de la llengua que els àrabs s'escamparen. Va ser per l'expansió de la fe. La fe ara avant, la llengua seguia. En un racó de la muntanya, un grapat de bosquerols i de caçadors van resistir als àrabs. Parlaven castellà, el diàleg més tosc d'Ibèria. Aquells bosquerols cristians, però, van reconquerir tota Espanya. Van fer un castellà. Aixafaren el gallec i el català. Des del Reialme guanyat de Granada van anar cap a la Mar Gran, rere Cristòfol Colom, a la recerca d'or, a la recerca de terres. 8 segles abans de Colom, Okba i els cavallers d'Alà van sometre Magrib. Només la mar oberta va detenir-los. Okba va plantar el seu estendard dins la grava amarrada d'aiguassal. Aquí s'acaba el món, s'exclama. I si Okba o més tard els seus seguidors s'haguessin aventurat per l'aigua? Podien fer-ho bons mariners, com eren. Potser ho haurien trobat a Amèrica. Esperaria ara a Lima i a Mèxic. Sí. Sempre el sí. Allò que ha estat, tal com havia de ser, res més. I què? Què és una llengua? Una fressa. M'és ben igual que l'àrab sigui parlat aquí o allà, ni tan sols faig servir la meva llengua per comprar pa. Menys encara per fer l'amor. Ja ho sé. Encara no fa 100 anys, Eliezer ben lliure el vaixell que el portava d'Odessa fins a terra promesa, jurar que mai més no parlaria cap altra llengua que l'hebreu. A la seva dona, als seus fills, als mariners i al seu gos. L'hebreu. Llengua morta des de feia més de 2000 anys. Amb aquell sonat tornar a reviscolar. La llengua aroc continua esperant el seu sonat. I doncs, pagaràs una copa avui? Vaig sobresaltar-me. Aquí amant damunt la meva espatlla era el club. Un bar discret de Clermont. No vaig respondre. La mossa se n'anà. Va anar cap a les seves companyes, 4 o 5. Un home, entre elles, enduia una alfalda, la menys vestida, la més grossa. Bevien xampany a copa plena, reien com poca solta les mosses. El capellà de fotut coin! Cridava la mossa. El capellà de fotut coin! Que no.
La batalla l'home molt suaument. Escolta, el capellà de Tony Foucault va dir al capellà de Cotofoin: si jo no fos el capellà de Tony Foucault, seria el capellà de Cotofoin, i tu no series el capellà de Cotofoin, sinó el capellà de Tony Foucault. Fotut coin. Es plegaven de rotllo con fotut.